La localitat d'Almussafes ha viscut un any més l'acte que dona inici a les seues festes patronals, el sopar de quintes. El sopar es va celebrar al col·legi Almassaf i va tornar a reunir a la ciutadania del municipi per edats per a commemorar l'arribada de l'estiu. Avui ja veig com està el pati, més de 800 persones, vora 900. És un dia agradable perquè ens veiem molts amics i amigues que potser durant l'any, alguns inclusive que estan fora, doncs venen avui a este sopar. En aquest mateix sopar hi ha moltes novetats. Les clavaris i els clavaris han preparat mogolló de sorpreses que estan fent ara mateix, mogolló de coses que ja és una novetat que no han fet els altres anys. La iniciativa d'aquest any ha estat organitzada pels clavaris de la Divina Aurora i les clavarieses de la Divina Pastora. S'hem enxuntat en les clavarieses i primerament hem anunciat el sopar per a tot el poble. Hem ficat uns dies de venda de tiquets, hem venut els tiquets i després ja una vegada ja sabíem ja tot el gent de què disposàvem, ja hem arreglat taulers, cadires, la beguda, la picaeta, per a cada X comensals. I estem avui tot el dia des de matí ja treballant, ficant la beguda a refrescar, repartint en caixes, en lots, cada taula o cada quinta, el que li corresponia, i ara ens disposem a posar a repartir-lo seu ja. Pues és molta il·lusió, la veritat que nosaltres vam ser les pioneres junts als clavaris del 2014 en fer este sopar, i la veritat que duguem 5 anys que la gent anà col·laborant, i la veritat que molt bé. Aquest any ha comptat en diferents sorpreses, des de formar parelles fins a l'entrega de premis a les samarretes més originals. Han fet parelles en cartells, han dividit les parelles, s'han repartit per totes les taules, de manera que cada un té que trobar la seva parella i presentar-se ahí, tindran un xupito convidats per els clavaris i clavareses. Tant les quintes noves que s'incorporen cada any com les que ja formen part de fa temps ho viuen amb molta il·lusió. Pues bueno, és el primer sopar i som una barbaritat de gent, però bueno, amb ganes i a la festa ja passar-s'ho bé. Ai, pues avui s'ha preparat, normalment se fan camiseta, però enguany no s'han fet camiseta, s'han posat uns adornos. Ho passem molt bé, totes les quintes, enguany entren els de 18 anys nous, superconvollat. Ens veiem a lo llarg de l'any, però este dia és com el punt d'unió de tots. Bonico, perquè se reuneixen totes les quintes, veig gent que viu fora i se crea un ambient molt bonico. També quedem algunes vegades i fem algun soparet fora de lo que és la festa i durant l'any també. Nosaltres sí que som una quinta que solem quedar. Proactiva. Sí. Els més majors. N'hi han del 36, n'hi han 3 persones del 36. Del 37 n'hi han 2 persones. Del 39 també, i així que estem del 40 i del 45. L'alcalde ens ha contat que el sopar sols és l'inici de les festes que arriben de seguida i ho fan amb moltes novetats. La veritat és que amb prou novetats, a pesar que estàvem en aquest període electoral, que ens ha embullit a tots, però molt content per com ha treballat el regidor de festes i n'hi haurà prou novetats. Un sopar que cada any reuneix a la població d'Almussafes amb un objectiu molt clar, passar-ho bé.